La piscina del Turó de la Peira té gairebé 40 anys d'història. Aquest estiu s'han fet algunes reformes per contrarrestar el pas del temps i a partir d'ara s'inicia un procés per definir-ne l'ús futur i la renovació necessària de les instal·lacions. La piscina s'ha quedat obsoleta i, de fet, abans de l'estiu la intenció de districte era tancar-la. Per la pressió dels usuaris, l'Ajuntament va decidir mantenir obert l'equipament i millorar-ne la seguretat i els vestidors. L'Associació de Veïns del Turó de la Peira en demana una reforma total immediata, però l'Ajuntament prefereix estudiar amb calma una segona intervenció a la piscina. Hem d'estudiar primer la renovació que hem de fer i junt amb això estudiarem l'ús que li donem. O sigui, ho hem de valorar tot junt. En qualsevol cas, sempre es tindrà molt en compte tot el que és la repercussió social i usos, efectes, probablement en matèria de tot el que impliqui treball sobre aspectes socials. Un dels arguments per no tancar l'equipament és que els equips de competició del Club Atlètic Barceloneta no tenien espai al nou poliesportiu de Cotxeres Borbó, una instal·lació acabada d'inaugurar que en un principi suposava una amenaça per a la petita piscina del carrer de Sant Iscle. És una piscina bressol de campions. Les piscines de les Cotxeres de Borbó s'han vist desbordat de la gent que han tingut i que això es pot ser un complement perfecte perquè l'escola de natació que hem tingut continua a tindre aquí complementant o implementant les altituds dels nedadors. El club es reunirà aviat amb l'Ajuntament per projectar nous usos. Actualment, a banda dels equips de competició, la piscina del Turó té uns 600 usuaris, entre gent gran i alumnes de l'escola de natació.